Gravació número 5. Acció. Hola, jo sóc la Carme. Soc química i treballo a la Facultat de Química de la Universitat Rovira i Virgili. I avui, juntament amb la meva filla, us reptem a fer un experiment. Concretament, l'experiment es diu neu de colors. I per fer aquest experiment necessitem bàsicament un material. I aquest material el va inventar fa molts anys una senyora d'origen americà. Concretament, aquesta senyora d'aquí, la Marion Donovan, que l'any 1946 va tenir una idea que va facilitar la vida a moltes famílies. Va pensar en fer bolquers d'usar i tirar. Fins aleshores, els bolquers havien estat fets amb draps i això feia que les famílies haguessin de rentar contínuament. I gràcies a ella va sorgir aquest material que avui en dia utilitzen totes les famílies amb nadons. A continuació, la meva filla Maria us farà l'experiment. Hola, jo sóc la Maria i avui us presentaré l'experiment de neu artificial, o també és conegut com... Per fer aquest experiment necessitem bols, bolquers, aigua i colorants, que nosaltres hem fet servir uns que són líquids. Els bolquers estan formats per diverses capes. Tenen cel·lulosa, també tenen una tela impermeable feta d'un plàstic i també una substància que s'anomena poliacrilat de sodi, que és la substància absorbent del bolquer. Per començar, hem d'agafar un bolquer i un bol. Primer agafem un bolquer i l'obrim per la part interna i li fem un tall amb ajut de les estisores per poder-li treure el poliacrilat de sodi. Quan obrim un bolquer ens queda així i aquesta part d'aquí és la cel·lulosa, que a nosaltres no ens interessa. Hem d'obrir el bolquer del tot i li hem de treure aquesta pols d'aquí, que sembla que sigui sucre. Això és el que ens ha sortit d'un bolquer, que és el poliacrilat de sodi. Quan obrim el bolquer ens quedarà així, però com que això és la cel·lulosa i no ens interessa, ho hem de treure. El següent pas és afegir-li aigua fins que cobreixi aquesta pols. I ara anem remenant. Com podeu veure, el poliacrilat de sodi és molt absorbent. A l'absorbir l'aigua, aquesta substància ha canviat de mida i textura. Ara tirem colorant en dos recipients i l'altre el deixem perquè el podríem utilitzar per a neu per al pessebre, per exemple. Jo m'he ficat guants per no embrutar-me els dits. I finalment queda així. Hi ha altres materials que tenen les mateixes propietats que aquest absorbent, com per exemple els gels que s'empren a les torretes per a poder retenir l'aigua de les plantes. I ara espero que us animeu vosaltres.